Bones a tots, sóc en Baxter500 i avui us porto un altre d'aquests vídeos de gameplay variadillo que tant us agraden i tant us exciten. Bé, en aquesta ocasió, i com veieu en lletres ben totxes aquí, jugaré el Happy Wheels d'internet, que es veu últimament que tothom fa Happy Wheels, no? Si no puges Happy Wheels no ets ningú. Bé, doncs jo com sóc un gran fanàtic de les modes, les segueixo, les aclamo, les adoro, les venero, no puc viure sense elles. M'apunto a la moda del Happy Wheels i també faré Happy Wheels. A veure, amb què comencem? Fa molt de temps que no hi jugo. Bàsquet, no? A veure, què s'ha de fer aquí? Bàsquet? Hold up, amb reset, a veure. Oh, caramba, oh, caramba. No, merda, paralític. Tinc que agafar la bola, no? Això és el que sembla. Agafa la bola! Molt bé! Bàsquet! No! Merda. Bueno, Shaquille O'Neal va començar així, trencant-se braços i cames, fent salts absurdament alts i ridículs. Però ho deixarem. Hardcore jumping. Que et pinta divertit? Pinta divertit, a veure, anem un pare amb el seu fill, una excursió feliç, i ja no tinc fill, ja no tinc pare, no tinc cintura, no tinc res, m'han punxat com una tapa d'un bar. Tornem a fer-ho. Fill, tu donaràs la teva vida per protegir-me a mi. No, m'han pescat com un salmó. No, fugiré, fill, fuig, que a mi m'han pescat com una tonyina en temporada. Escapa't. No, m'estira. Estan xocant dues forces. La força que m'empenya cap allà i l'arpó que m'estira, però guanya l'arpó. Molt bé, a mi m'han pescat, però tu no, fill. Bueno, tu, fill, estàs mort perquè no pots moure. Tornem a fer-ho, això ens ho passem. Molt bé, inclinem, fill. Protegeix-me. No, merda. Això no és el que tenia en ment. Va, últim intent. Finalment, inclinació. Molt bé, tot calculat. No, ui, la meva cintura. Continuo fent-ho, mort. Ui, això és molt bèstia, ja. Joder, ara em compadeixo. Entenc que senten els peixos quan els pesquen i realment em compadeixo. Sub 51. No sé què és, però fem-ho, no? Ui, som un paralític, som un indigent en cadira de rodes i amb una espècie de coet enganxat a la cadira de rodes. És una combinació guanyadora, indigent, més tecnologia puntera de la NASA. No m'estic llegint res del que hi ha darrere, espero que no sigui important, estic més ocupat intentant avançar. Ui, aquí és zona de molt de compte. A veure, podem dirigir el jetpack aquest. Perfecte. Molt bé, ara tenim que pujar amb una cura extrema perquè hi ha com si fossin serres circulars aquí dalt, no? I tenim que passar amb el nostre pols de cirurgia alcohòlic. Perfecte. Ho hem fet, test complete. I tant que test complete. Ui, vale, aquí tenim una fulladets. Bola indigent, no, perfecte. Que amos que som. Som la nova generació d'indigents que plourà al carrer. Indigents armats en cadires de roda a propulsió. Seran les hordes del terror d'un nou estat tirànic absurd que penso crear. Això es puja lentet. Termination, no! Vale, salvem-nos. Què és això? He caigut en una espècie de conducta rotllo Mario i estic en unes al... He perdut una cama! Bueno, en tinc dues. A més, si vaig en cadira de rodes, jo perquè les necessito, no? No sé, digo jo, intento ser positiu, saps? M'ha tallat una cama, bueno, vas en cadira de rodes, tampoc la feia servir. Think positive, man. Ui, això és xungo, això t'imita destruir-me. Oh! Quina potra que he tingut! I m'ho he passat, Déu meu, sí senyor. Sí senyor. Què anem a fer ara? A veure. És que tot, la majoria són coses molt rares que no... Obstacle course. Mira, aquest també és un clàssic, també la majoria que han fet vídeos de Happy Wheels jugant aquesta és una obligatòria, pràcticament. Així que nosaltres també la farem. Molt bé. Quin inici més esplendorós, més dinamitant, amb força, amb potència. Entrem en decisió i ganes. Molt bé, ens saltem el primer, el salt de l'indigent. Fill, et portaré el col·le pel camí més segur. Era la ratlla, que no te l'havien fet encara una mica al serrei. T'has quedat aquí encallat, espero no fer molta pressió i xafar-te. Ok, la bola... No sé si ho heu vist, però la bola va rossant lleugerament el crani, el que seria la vida real, una explosió. M'acaben de pescar com una foca. Aquest joc m'està conscienciant de realment la violència que se li aplica als animals marins. En general, tots els animals que se'ls caça amb arpons, que solen ser marins. Vale, aquí farem un salvo quan passi la bola. Ara és el moment d'invertir en banca.
Molt bé, no tinc fill, no tinc braços i em falta alguna extremitat. Ah, tinc extremitats del meu fill enganxades per tot el meu cos, és un recordatori viu. Estic viu, estic viu, estic viu. No m'ho creure, no m'ho creure. Tinc una por clavat a l'esquerra. Merda, m'he desmocat. Oh, la bici. Això hauria fet mal si m'hagués caigut jo dins. Va, és l'últim intent, havíem arribat lluny, eliminant tot el pes inútil, és una metàfora de la vida. Per arribar lluny a la vida tens que ser cruel i dur i abandonar les coses que t'estimen i t'estimes. És broma, no és una metàfora de la vida, és una metàfora del Happy Wheels. Molt bé, ens passem al tiradardos aquest. Amb el fill sencer, és una novetat. Oh, un arpó pel recte, però no passa res. No passa res. Continuem. No hi ha dolor, no hi ha dolor. No, no, no. Què ha passat, què ha passat, què ha passat? Em nego, no, no, no vull anar, no vull anar a la trituradora, no vull anar. No, he estat bo, he estat bo, he estat bo, no! Vale. Vale, última, aquesta sí que és l'última, última, passi el que passi, me la passi bé. Moro, doncs, bueno, no tan bé, però ho he intentat. Vull remarcar, uau, això ha anat molt justet. Va, tenim que passar. Nen, estàs bé? Tens dues fletxes perforant els pulmons. Però tranquil, que avui al nit es posen electrònics. Merda, això ja no t'ho salvaré. Abans que et mati ningú et mataré jo. Això sí que és amor patern. Oh, he rebotat rarament. No vull anar a la trituradora. Vale. Bueno, ja hem vist com està el pati. El pare l'ha espitxat. Que coses de la vida, no? Anem a posar un altre. A veure. Què anem a fer? Bigfoot Forest. Però anem a jugar al Bigfoot Forest. Bigfoot Forest amb la parellada d'enamorats, que és pura tendresa, és amor, a més és Sant Valentín, o fa poc ho ha estat. Cony, un yeti! Un Bigfoot, no un yeti, no un Bigfoot, que sembla un goril·la així fent shuffling. Anem a perseguir el Bigfoot pel bé de la ciència i de la humanitat. Aquesta parella d'enamorats amb la vespa aquesta que lo peta, que és el cotxe de Harry Potter, perquè pot volar una mica. El Bigfoot! El Bigfoot ha matat la meva nòvia! No li perdonaré mai, però de moment fugiré per la meva vida, després ja m'arrepentiré i buscaré venjança. Té indigent, paga els plats bruts del Bigfoot i de com ha matat la meva nòvia. Wow, vaig molt ràpid i la moto vola, rotllo Harry Potter. He perdut un braç. No importa, és un sacrifici per l'amor perdut. 30 segons de rellotge. Mola. Ha estat bé, anem a fer una altra. Naked Girl, no, perquè normalment aquestes coses que posen tetes porno Naked Girl és una trampa per una puta basura de pantalla i perquè la votis molt, però tot és un engany, una enganyifa dels de dalt. Molt bé, anem a veure, joder, no hi ha res, pues hi ha res que em cridi l'atenció. Recarregar. Pokémon Training, mira aquesta, you are the Pokémon, pues anem a jugar, I am the Pokémon. Pokémon, molt bé, som un Pokémon. Pues aquí anirem al Pokémon, anirem a la gorda sabosa, que és un Snorlax. I choose you, gorda sabosa. Anem, Bob. Hòstia, un Pikachu, és un Pikachu, Déu meu, quina aberració. Oh. Què ha passat? M'he desquartitzat vilment. Anem a canviar-nos la gorda sabosa, és el pitjor. La puta peste de l'oeste, ens agafarem el tio en això. Ens agafarem l'empresari. Vale, això no ha passat mai, vale? Borreu de la vostra ment, perquè no ha passat absolutament mai, és una il·lusió vostra. No ha passat mai. Ara estem començant la pantalla, això abans no existia. Vale, ara què, uns llamps? Sí, no? Thunderbolt, bum, i el rebenta. Molt bé, hem sobreviscut un combat amb en Pikachu. Oh, i he caigut sense trencar-me les cames. És un Ita. Visca, what the fuck és això? Això que tindria que ser un macho. Wow, els ha desintegrat. Sort que estava una mica apartat perquè no em pintava bé la cosa. No em pintava bé. Jigglypuff is coming. Where is Jigglypuff? Uf, de lo que m'he salvat. Self-destruct, guai, jo em piro d'aquí. No! Tu, què és aquesta estafa? Posava 3, 2, 1 i el 3 ja explota. Vaya finta, és com quan et van a treure un dent o a treure't una tirita. La de 3, 3, bum, i te la treuen. Joder, que bèstia, mira, només per això, per aquesta cosa ja m'he cansat. Anem a fer una altra. The Office. Anem a fer The Office. The Office. Oh, som tornant a ser el pare i el fill. En una altra sessió d'aquestes pare i fill. Oh, estem en un PC gegant. El que vindria a ser com si fossin ratolinets, no? Com si fossin petits i estiguéssim en una habitació gegant. Uns altres petits, o l'habitació gegant. Merda al telèfon, uf.
Baja la rana. No. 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 Malamente. Malamente, això ens ho tenim que passar. Tenim que passar per la glòria d'Eisenhower i Churchill, que tan valentment van donar les seves vides perquè nosaltres poguéssim jugar al Happy Wheels al telèfon. Ui, vale, molt bé, hem sobreviscut. Hem baixat al terra de l'habitació sense prendre gaire mal. Ui, el cable. Me cago en la leche, el ratolí. No tinc braços. Què és això? No em trepitgis. Merda, el meu cap arribarà lluny. Hola, però quantes coses que hi havia i ara que em queia. Fora. Fora estrès. A veure, Happy Green Hills. Amb el iaio. Un iaio andrajoso i piojoso que té un jetpack que lo peta, lo parte. Pilles unes velocitats d'espant. Som indigent. Wow. Estem per l'atajo, ens ho estem fent per l'atajo. Som els putos reis del mambo. Estem en ruïnes rares. Espero que no es descollonti viu quan caigui a terra. No ho ha fet. És que això és el Happy Wheels, això és el Happy Jetpack. O sigui, ja no toques terra, vas volant permanentment amb aquest trasto. Vamos! Merda! Bueno, el que deia abans de les cames, no? O sigui, aquest crec que és el que més bé s'ho pot permetre. Aquestes coses, va, ja anem a fer l'última. Anem a fer l'última, a veure si hi ha alguna que estigui bé. Anem a mirar els favoritos. Alguna que m'agradi, alguna que estigui bé. Rope Swings. Rope Swing King. Rope Swing Gym. Anem a fer el Rope Swing King. Aquestes són divertides. Representa que tens que anar agafant les cordes. Anem a portar el nostre amic empresari avorrit de la seva vida de tiburó de Wall Street i que la seva afició secreta és penjar-se de cordes roses. Molt bé, quin flow. Increïble front flip per agafar-te la corda. Ets el puto amo, no! Els braços, Déu meu, me'ls han arrencat. O sigui, no, vale. Pensava que encara podria, no sé, per al nervi que connecta el braç al cos encara podria transmetre l'ordre tancar mà, però no arribava aquí. Tornem a provar-ho. A tomar pel culo el trastoquei de 2 rodes, que no sé com es diu, però és molt cool. Fem el front flip, merda. Molt bé, adeu braços. Aquí, en règim, en el Happy Wheels, en règim per al codi d'Hammurabi, el primer codi legal creat a l'antiga Babilònia, on si robaves et tallaven la mà, entre altres perles. M'he agafat amb el coll, m'he agafat amb les dents. Sóc el més puto. És un empresari diví. Era un gran corporatiu, però tenia una afició secreta. La societat no l'entenia. Agafar-se cordes ho veia malament, per això ha perdut la cama. No importa, noi. Tu ja saps que no! Estic rodejat d'inútils. Molt bé, tornem a provar-ho. No ha estat res, no tens que desanimar-te, Jeremy. No, així se te pego. Que malament, no fas el front flip com toca. No el fas correcte. A veure, anem a fer el front flip bé, molt bé. Podries presentar-te a les Olimpíades. A veure, perfecte, tornem a fer-ho bé. Tenim que agafar-nos a baix. Tenim que agafar-nos una vegada. El foie. Invoquem el poder del foie i ens deixem anar. Aquí, ja! No! Vale, m'he agafat. Tinc una lleugera possibilitat de salvar-me. A veure, com ho faig? Tinc que agafar força i... Puja una miqueta. No, és que no puja. No, he baixat. No. Puja. No, la meva cama. Bueno, ara tinc menys pes. Menys pes que arrastrar. Merda, no, això no puja. Adeu. Va, l'últim intent. Ultimíssim intent. Merda. Això no compta com intent, no he tocat ni corda. Vale, bé. Aquesta ens ho traiem, Jeremy. Vale, que inútil que ets. Inútil, a tomar pel culo. Adeu. Molt bé, Jeremy. Aquest és el teu últim intent. És el teu últim intent per triomfar a la vida. Com no has triomfat sent un empresari. Així que molt bé, agafa rodatge. Fem uns calentaments. Perfecte. Jeremy, només tu i la corda. Em sents? Només tu i la corda. Triomfa al món. Perfecte. Molt bé. Deixar-nos anar. Front flip. Ideal. I Toni, que perfecte. Encara tenim totes les nostres extremitats al seu lloc. Molt bé. Tercera corda. Com uns professionals del que vindria a ser el salt absurd amb corda. Molt bé, agafa't. No et caiguis. Perfecte. Ara tenim que fer-ho bé. I ho farem bé. Ho hem fet bé. I sencers. Que amo. Jo sé que quan t'hi poses tu pots treure. Molt bé, nois, doncs, tal com deia, fins aquí el Happy Wheels. Ja sabeu, comenteu-vos, subscriviu, aniré pujant més vídeos dels meus. I moltes gràcies per mirar el vídeo. Apa, adeu.